sembla que he balbuceado un poco, ¿no? Bueno, jo definiria, si puc, amb dues paraules, que una és la solidaritat i l'altra és l'oportunitat. Realment, vull dir, hi ha una quantitat d'ONGs, vull dir, que abarquen tot, i oportunitats ho veiem amb la quantitat de persones que venen a viure aquí a Andorra. Fent teràpies amb un psiquiatre infantil. Jo treballava al dematí i anava a la universitat a la tarda. Doncs la veritat és que no m'ho vaig gastar en res en concret, primera perquè tampoc era cap gran sou, no? Però va ser potser els meus primers diners a estalviar. Andorra té un teixit empresarial molt sòlid. Paral·lelament, hi ha una acció solidària molt forta i molt remarcable. Andorra, com que és un país petit, a vegades et trobes que iniciatives més globals ens és difícil de participar. Bé, jo li diria que, vull dir, a part de les oportunitats que hi ha de negoci aquí a Andorra, Andorra és un país molt segur, l'educació està molt bé, la sanitat, sobretot les famílies amb joves o amb nens petits, Andorra és un país que a la nit no cal que passis la clau. Ojalà arribi el moment que les ONGs no siguin necessàries perquè estiguin cobertes les necessitats de tots els nostres ciutadans. Bueno, jo admiro UNICEF i també totes les altres ONGs per la feina que estan fent. Jo invertiria en el sector de l'educació, sobretot amb les tecnologies, que es pogués trencar aquesta fractura digital, arribar a tots aquests raconets que encara potser no els hi arriba bé internet o que els infants no tenen suficients eines, perquè crec que això, en el moment que estigui resolt, dona moltes més oportunitats a tots els joves i a tots els infants per assolir el potencial que ells porten dins. Hi ha el projecte Giga Connect i aleshores aquest projecte és arribar a internet a totes les escoles en països en vies de desenvolupament i en aquests moments ja està implantat en 11 països. No pensis que els errors són fracassos, si caus torna't a aixecar i lluita pels teus i persevera per tots els teus ideals i no ideals i projectes de vida.